Bon dia a totes, som la Maria i l'Òscar de l'Ajuntament de Mataró. Jo sóc la Maria Ramos i treballo a Promoció Econòmica, però concretament a Cafè de Mar, on portem temes d'innovació social i economia social i solidària. Jo sóc l'Òscar Valdivilso i sóc tècnic de promoció de ciutat i turisme i tenim una proposta per a vosaltres. Des del Servei de Promoció de Ciutat, nosaltres desenvolupem les polítiques municipals de promoció de ciutat i turisme amb la línia de l'estratègia Mataró 2022. El Mataró 2022 és una proposta consensuada a nivell social i polític on ens marca el full de ruta i els reptes que hem de treballar amb la ciutat. Tenint en compte que parlem de reptes, des de l'Ajuntament de Mataró es va decidir que l'única manera de donar solució a aquests reptes era treballar a través de la innovació social. D'aquí la vinculació amb el projecte d'innovació social al turisme. Què vol dir això? Doncs que a través del treball i de la perspectiva de la quadruple hèlix, docència, ciutadania, administració pública i empresa, volem donar resposta a les necessitats de la ciutat i marcar el full de ruta, però tenint en compte totes les necessitats i aportant tot el coneixement possible. I en aquest procés de participació social ens interessa molt aprofitar el talent universitari i per això estem aquí. Sovint la feina del dia a dia ens fa reproduir dinàmiques d'any rere any. No tenim sovint una visió externa. La velocitat dels canvis en tots els sectors i especialment en l'àmbit del turisme ens ha de fer estar atents als canvis i a les noves tendències. Així doncs, necessitem aquesta visió vostra, necessitem la vostra immersió en tecnologia i necessitem les vostres aportacions qualificades pel repte que tenim entre mans. El projecte d'innovació de turisme és un projecte experimental i força innovador, ja que fins ara no s'ha fet res semblant a la ciutat de Mataró i, de fet, en aquest àmbit no hi ha molt recorregut fet. Llavors el que hem fet és fer unes sessions participatives on hem convidat a diferents agents de la ciutat i on a través de diferents dinàmiques i diferents converses i discussions hem redactat o hem aconseguit baixar un seguit de reptes que preocupen a tots. Llavors en aquest punt us volem presentar un dels reptes que ha estat més consensuat. I quin és el repte que us volem plantejar? Doncs trobem que ens cal millorar l'oferta d'informació i els mitjans de comunicació turístics a la ciutat de Mataró. És a dir, oferir informació de manera actualitzada i integrada dels esdeveniments i de les activitats que es fan a la ciutat. Manquen canals comunicatius compartits i també establir mitjans de contacte entre els diferents organitzadors d'esdeveniments. Aquesta problemàtica que han manifestat tant els usuaris com els organitzadors d'esdeveniments, i això és el que us volem plantejar. Per donar-vos algunes pistes del que aniria bé i cap on tenim la mirada posada o quina seria la filosofia de l'Ajuntament, us farem una sèrie d'ítems que creiem que hauria molt bé tenir en compte. Llavors, a l'hora de repensar les possibles solucions d'aquest repte o les possibles estratègies a abordar, per primera banda, cal posar en valor la ciutat. Cal informar a la ciutadania, que per nosaltres és un turista de proximitat, i el visitant extern, que és un turista habitant de la ciutat de forma temporal, de tota l'activitat que fem a la ciutat. Ens cal habilitar canals fàcils d'informació que puguin arribar a tots els públics, a tots els segments de la ciutat. Hauríem de buscar maneres de crear xarxes pels organitzadors d'aquestes iniciatives. Evidentment, cal oferir una oferta complementària d'esdeveniments. I també és important evitar la solapació en dates d'activitats, esdeveniments i actuacions. I un cop us he dit tot això, no heu de perdre la mirada, que es tracta de donar resposta als reptes, que això vol dir crear de manera de la innovació social i que hem de treballar en diferents dimensions. Per una banda, la dimensió cooperativa, democràtica, social i tecnològica. Bé, els vostres professors ja us donaran detall de com treballar aquests reptes, eh? Nosaltres quedem a l'espera de les vostres propostes i us volem donar molts ànims perquè necessitem la vostra ajuda. Podeu comptar amb nosaltres, us facilitarem el nostre contacte per qualsevol dubte i us podem ajudar a qualsevol cosa que necessiteu. Gràcies. Moltes gràcies.